Després de descansar la passada jornada, el Terrassa torna a la competició rebent diumenge al Castelldefels, equip que ocupa llocs de descens a la primera catalana. Els de Cristian García, vuitens amb 22 punts, ja tenen oblidat l'empat contra el Reus B a l'Olímpic del darrer partit. El descans ha servit a la plantilla per carregar piles i afrontar amb optimisme els propers compromisos a casa per apropar-se als quatre primers classificats. El playoff és a només 3 punts. La setmana de descans sempre va bé perquè desconnectes, recuperes piles, descanses i vens encara amb més ganes de competir, tens encara una mica més al mono, per així dir-ho. El Castelldefels, al final tots els equips són perillosos, estan lluitant per la permanència, però la lliga està molt apretada i sabem que tenen les seves armes per fer-nos mal. I amb moltes ganes de guanyar el Castelldefels i la setmana següent tenim a repetir aquí a casa, així que és una bona oportunitat per fer 6 punts. Bueno, esta semana ha venido para recuperar gente, intentar, pues como tú dices, ¿no? Intentar unir un poco más de fuerzas para el sprint final de aquí de la primera vuelta, que en el cual tenemos 5 partidos de 7 en casa y así somos capaces de poder dar un paso hacia adelante y conseguir esos 3 puntos contra el Castelldefels que nos darían un balón de oxígeno. Se está viendo que la igualdad es máxima, que la semana pasada no solo descansamos y solo han sido capaces de ganar el Europa, los demás han conseguido con máximo un punto y muchos han perdido. Hay mucha igualdad del décimo hacia arriba y bueno, estamos claro que al final si te hace fuerte en casa, pues tienes esos puntos de beneficio y al final fuera de casa no vas tanto con el cuchillo entre los dientes. Per rebre el Castelldefels, que el passat diumenge no va passar de l'empat a 0 contra el Cerdanyola, el tècnic del Terrassa perd 2 puntals en l'11 titular, el defensa Pallàs i el migcampista Guzmán per sanció. Tampoc hi serà Ferreira, que s'està recuperant de la seva luxació al colze esquerre. Carlos Rodríguez Enrique dirigirà aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.